En aquesta unitat de València el que hem fet ha sigut treballar les frases fetes per a saber el seu significat. Cosir-se la boca. El significat d'aquesta frase feta significa no dir cap de paraula. Estar amb l'aigua fins al coll, que significa estar en una situació complicada. Donar la cara, afrontar una situació sense amagar-se. Anar vent en popa vol dir que tot va molt bé. Buscar-li tres potes al gat vol dir que te compliques molt la vida. Ser un lloro significa parlar molt. El seu significat és estar enfadat. Donar gat per llebre significa que és quan t'enganyen. Tallar el bacallà vol dir dirigir la situació. Significa estar molt preocupat. Menjar com un pardalet, que menja molt poquet. Anar de 21 botons, que significa anar molt elegant. Tindre vista d'àguila és tindre bona vista. Abaixar el cap significa cedir a la voluntat d'alguna persona. Pagar en metàl·lic, pagar amb monedes i bitllets. Donar la llanda és ser molt insistent en alguna cosa.